Jo sempre dic entro i soc de Reus. I no, perquè si com una mica perquè vaig fer tant. I per tancar una mica, el meu poem és sobre la violència de gènere. No és del tema, però és cada dia. I diu així, Morats, romança gastada dins un cercle des d'on penses que no me deixa sortir. De tant escoltar que ets culpable, el teu ADN t'absorbi. Ja no reconeixes la imatge que el mirall retorna als matins. Només un punt de revolta oblides fer dels teus ulls. En veure, Morat,